cursos d'idiomes abarquen català, castellà, anglès i, com a novetat d'aquest curs, el francès. Centrant-nos en els cursos d'anglès i francès, us direm que el nivell primer correspon al nivell A1 del marc de referència europeu de les llengües, igual que el català o el francès. Aquesta informació la trobeu a menú, oferta formativa. Fixeu-vos que el nivell A1 és l'usuari bàsic. Són cursos de competència lingüística. Per tant, es treballa la llengua oral, la llengua escrita i la llengua llegida. L'alumne en el nivell A1, especialment en els de català i el castellà, requereix que estiguin alfabetitzats en alfabet llatí. El segon nivell, l'A2, en el cas de català i castellà, serà l'usuari bàsic. En el cas d'anglès serà el nivell 2.1 i el nivell 3, en el cas de català i castellà, serà el nivell B1. No tenim de llengua catalana, sí que tenim de castellà. I en el cas de francès i anglès, l'anglès serà el nivell A2+, francès no tindrem aquest nivell el curs que ve. El nivell 3 d'anglès requereix fer una prova externa que ve avalada per la EOI i el Departament d'Ensenyament. L'apte del tercer del nostre centre dona accés sense prova de nivell al tercer de la EOI, sempre seguint els criteris de plaça i de preinscripció i de matrícula. Els cursos són gratuïts per a l'alumnat. Són, com hem dit, 3 hores a la setmana en nivell 1 i 4 hores en nivell 2 i 3. Recordeu que francès només tenim nivell 1, d'anglès sí que tenim els 3 nivells, A1, A2.1 i A2.2, i de català, el nivell A1 i A2. En castellà, nivell A1, A2 i B1. L'assistència, tret de novetats per al Covid-19, és obligatòria, presencial. Espero que us animeu a fer els nostres cursos que us donaran una competència lingüística important. El centre disposa d'aula virtual, entorn virtual d'aprenentatge, per poder continuar fora de l'aula i tenim una sala d'estudis.